Avui fem una coliflor al forn amb api i magrana saltejats. Tallem la coliflor més o menys d'aquesta manera i l'amadornem amb oli, sal, pebre de Jamaica i una mica de canyella en pols. Ho enfornem 20-25 minuts. Mentre tenim la coliflor al forn, saltegem l'api i la magrana durant uns 5 minuts màxim. I ara juntem la coliflor amb la magrana i l'api, ho hem saltejat breument i anirem a emplatar-ho amb unes quantes avellanes matxacadetes amb morter i cilantre picat fresc. I aquí tenim la coliflor amb magrana, api i avellanes emplatada.